vol a vela o vol sense motor. Una sensació de llibertat i tranquil·litat. Aprèn a interpretar la climatologia i la natura per aconseguir vols de més de 5 hores aprofitant les tèrmiques i els vents. A Catalunya hi ha 2 clubs on podràs convertir-te en pilot. Un és el nostre, el Club de Vol a Vela d'Igualada Òdena, i l'altre és l'Aeroclub de Sabadell, que té la delegació a la Cerdanya, on també fan l'escola de vol a vela, i és una activitat molt formativa perquè t'obliga a saber de meteorologia, d'aeronàutica, de totes les regulacions, controlar-les i seguir-les. A veure, per iniciar-se al vol a vela, sobretot el que has de tenir és ganes de volar i ganes d'aprendre. Així doncs, és molt senzill. És accessible per a tothom a partir dels 16 anys i no es necessita cap titulació prèvia. I com és el curs? Això funciona una mica com el carnet de cotxe, que et diuen més o menys, depèn de la teva habilitat, faràs més classes o menys classes, no? El curs són aproximadament 45 vols. Jo, per exemple, em porto 47, dels quals els 3 últims són en solitari ja. I la part teòrica són 9 assignatures, i llavors comences ja a volar des del primer dia. Primer, evidentment, comença a agafar-lo una estoneta, els trams més fàcils, intentar portar-lo anivellat, recte, començar a girar una miqueta, i mica en mica van incrementant una mica la demanda i les coses que has d'anar fent. És una activitat que, evidentment, apassiona, enganxa moltíssim. El primer vol en solitari és tota una experiència molt impactant, però molt bé, molt bé. L'avió d'alguna manera sempre baixa, sempre està baixant, però quan tu estàs en una massa d'aire que puja més del que tu baixes, puges. I les senyals per pujar són un núvol, una muntanya que s'escalfa i que el vent li ve de la direcció adequada, és a dir, estàs molt al tanto de tot de condicions que vas veient i el que busques és agafar alçada per fer transició després cap a un altre lloc on tornis a pujar. El vol a vela és un vol, pel que he anat descobrint, molt intuïtiu, i és una mica com jugar a escacs. Has de tenir previst els moviments que faràs, no només el que faràs a continuació, una mica tot el que faràs 3 o 4 passos més enrere, perquè quan estàs volant mai saps el que et trobaràs, llavors tens que anar buscant, descobrint i anar resolent problemes i anar controlant les situacions diferents que et vas trobant. És una meravella això de volar lliure de motors, sense soroll ni vibracions. A més, té avantatges importants. El vol a vela, com a activitat, aeronàutica, és de les més barates amb avions. Vull dir, podem estar 5 hores volant i has pagat el remolc. A més, també hi ha velers adaptats. Ja veieu que hi ha alguns avions que estan adaptats a que la persona que té alguna disfunció també pugui volar, aconseguint els permisos adequats. Si vols experimentar aquestes sensacions, ara és el moment. Vine a descobrir el vol més pur.